Bueno, fa com 3 setmanes o una cosa així que... Ui, es cau. Si s'acopla no passa res, Pablo, vale? Fa com 3 setmanes o una cosa així em va trucar el Jordi i resulta que... Sí, l'agafo, així m'agafo fort. Em va trucar i jo pensava que em volia proposar de fer un bolo o que em volia passar algun telèfon o alguna així perquè programéssim algú i no. Resulta que primer em va untar amb vaselina i després pues, em va proposar de venir al fòrum. I hòstia, saps allò que dius, uf, jo amb un micro aquí davant de tanta gent pues, no em fa molta il·lusió, però bueno, és igual, ja hi som. Llavors, doncs, bueno, una mica el títol que li he posat en la meva intervenció era això de construir napams, no? Vull dir, m'he documentat i un pam és una mesura ergonomètrica que medeix com una miqueta més de 20 centímetres i és una miqueta la manera en què jo em plantejo el projecte aquest nou on estic ara treballant. I una mica, preguntant-li una mica al Jordi de per què m'havia convidat, la cosa venia doncs, de que em deia doncs, de que, com que jo feia temps que em dedicava a la dinamització musical i cultural en equipaments municipals i per què havia fet el canvi a tenir un projecte propi. No? Llavors, doncs, li he donat moltes voltes, han sigut 3 setmanes de veure què us explicava i tal, llavors he arribat a la conclusió que potser seria més simple explicar quines són les diferències entre treballar en un marc més institucional o bé en un marc més lliure o més construït des de baix. No? Llavors, coses bones que té una cosa i coses bones que té l'altra. Jo, de fet, el plantejament de lo que és la feina en si, de dinamització cultural, en essència és la mateixa. O sigui, el model de treballar és intentar pues, crear un espai físic i temporal on passin coses, no? Entrellaçant doncs, propostes, creant sinergies, creant xarxes i tot això. La diferència de treballar en un equipament municipal o on estàs emmarcat és precisament això, no? Hi ha un marc polític, hi ha unes directrius que et marquen cap on has d'anar, què és el que has de prioritzar, i llavors això una miqueta a vegades encurseta, no? Perquè, bueno, doncs perquè és així. Aleshores, doncs, bueno, a partir d'aquí doncs, em plantejo doncs, crear un projecte propi. Un projecte propi que neix del no-res, no? D'una idea, de 4 persones que teníem una idea i uns objectius. I era doncs, precisament doncs, crear un espai cultural autogestionat amb un model cooperatiu i que sobretot estigués molt relacionat amb el territori. Llavors, la feina prèvia que es faria seria la que després donaria els fruits. No? Llavors, ens interessava molt el tema de treballar la cultura molt lligada amb tots els agents que estan participant en un barri, que en aquest cas és el barri de Sants. Llavors, quan ens plantegem començar a treballar, a veure si s'aguanta, quan ens plantegem doncs, començar a treballar, veiem que l'entorn és ric i que no cal anar molt lluny per trobar coses que ens facilitaran doncs, a aquesta feina. Comencem a treballar amb arquitectes que estan situats allà i llavors tot és com anar estirant fils, no? perquè després resulta que els arquitectes són amics dels realitzadors que han fet un documental que no sé què, que coneixen un músic, que l'altre és DJ i tal, comences a estirar i del que en principi era un tio que t'estava fent uns plànols, resulta que en surta un cicle de música negra. No? Llavors, doncs, aquesta jo suposo que és una miqueta la gràcia, no? del poder construir del no-res i d'anar-te definint en funció de que vas creixent. No? O sigui que el procés és un aprenentatge, que no en sabíem, ja en sabem una mica més, i que jo crec que encara no han arribat els 5 minuts, però jo ja estic molt nerviosa i no sé què és el que he de dir.
copia ningú, si pareu abans de temps.